retallar la informació, censurar la informació, va contra l'essència mateixa de la xarxa. Internet reacciona davant de la censura com un cos viu, interpreta la censura com una malaltia i desenvolupa els seus propis antígens per combatre la infecció. I què fa? Quan es troba que una determinada informació ha estat censurada, la pròpia xarxa, la gent interactuant, fa que aquesta informació arribi a tot arreu. N'hi ha prou en què intentis esborrar un contingut en un servidor perquè aparegui en 20 servidors més, amb la qual cosa és molt difícil controlar les còpies de les obres. A pesar de que las justificaciones son económicas, en realidad es una razón política, ¿no? Si tú haces de Internet una herramienta no tan democrática como es y que los baremos sean económicos, pues ya pierde su cariz democrático. De decir, los ciudadanos son inconscientes, demo esto en manos de los gobiernos y las multinacionales, que ellos sí que saben cómo se tienen que hacer las cosas. O sea, se está intentando el poder democrático que tiene Internet como herramienta, se está intentando desmantelar. Somos una sociedad que resiste muy bien a la represión y a las trampas legales que se están intentando poner para restringir nuestras libertades de expresión y de organización. Permetrà fins i tot bloquejar dominis d'Internet des d'Espanya, embargar dominis punts registrats a Espanya, tancar webs mitjançant fins i tot ordres directes al proveïdor de serveis d'allotjament, també podrà prohibir que es financiï publicitàriament sancionant a les empreses de publicitat que financin les webs que vulnerin drets de propietat intel·lectual i fins i tot tallant-los a la financiació mitjançant sistemes de pagament electrònics. Es pot ordenar a PayPal, a Visa i demés que deixin de donar serveis a aquestes webs. Això és una innovació espanyola en la que estem absolutament en desacord perquè trobem que és inconstitucional i és perjudicial per les llibertats. Uno de nuestros eslogans principales es que Internet no será una otra televisión. Entonces, toda esta idea de poner cánones y impuestos sobre Internet lo lleva cada vez más en dirección de que los que se lo pueden permitir pueden tener ciertas actividades y los otros no, exactamente como la televisión. Tenemos leyes que avanzan en contra de nosotros, pero es porque nosotros estamos avanzando muy fuerte. El problema que tenim és que els actuals polítics no entenen el fenomen d'Internet, els dona molta por tot el que és llibertat d'informació i no estan capacitats tècnicament per fer una normativa d'aquestes característiques.